aquest curs hem estat a l'Institut Arts i hem fet el projecte que es diu Comunitats, Relacions Sostenibles de l'Escola i el Món. I llavors hem fet el procés d'investigació, que era pues, trobar les necessitats i les cures que es donen a l'institut i després fer unes entrevistes per l'institut també sobre qui s'encarrega d'aquests treballs de cures, per què serveixen, què sabem d'aquestes persones. Hem fet també un podcast amb l'associació Com Soc, on es recull tot el treball fet. Ha consistit en una experiència una miqueta diferent del que estàvem fent i això és el que volia. Volia que els alumnes s'impliquessin en el coneixement de l'institut i de les relacions sostenibles que tenen entre ells i les persones que treballen aquí. Bueno, hem fet diverses activitats diferents en les quals doncs, tot el grup participava i que eren doncs, diverses activitats com per aprendre a, en aquest cas, estar amb tot el grup, feines col·lectives, activitats més de que cadascú explica les seves coses i després què pensem de coses de l'institut o com pensem que s'ha d'estar en una aula, activitats d'aquest estil. L'objectiu en aquesta primera fase ha sigut reflexionar en com ens relacionem dins de l'escola, com són les relacions entre alumnat, entre professorat, en poder identificar també relacions de poder, discriminacions per diferents raons. I tot això ho hem fet també, hem introduït una perspectiva més àmplia a nivell global i també com desigualtats i discriminacions que es donen a nivell macro també es concreten a nivell micro, doncs a nivell local, dins de l'escola, per exemple. Em quedo amb que hi ha moltes coses molt importants que ens fan el dia a dia més fàcil i que a vegades no ens adonem i que hauríem d'adonar-nos més de les petites coses que hi ha gent que està fent i visibilitzar-les més. He après coses com ara el racisme que hi ha a l'institut, que hi ha molta gent que no considera que hi hagi, però hi ha com certs estereotips implantats i també pues, els microracismes, que hi ha coses que sembla que no considerem perquè és una broma o tal, però al cap i a la fi no deixa de ser un acte de racisme. Jo crec que és important perquè el món té que vindre a l'escola i l'escola té que sortir de l'escola pel món i conèixer la societat. I a vegades es queden molt en masses teories i en masses coses dintre de l'escola. I que vingui gent de fora i que ens expliqui moltes coses, moltes realitats, moltes injustícies i moltes relacions socials que hi ha, doncs això es va molt bé per comprendre molt com funciona el món i com funciona la nostra societat. Jo crec que sí que és xulo perquè, a part de que també pots treballar d'una manera diferent, crec que és un projecte molt interessant per poder també fer aquestes coses que potser no faríem a una classe normal i que potser mai a la teva vida podràs parlar amb un micròfon i amb els auriculars, doncs per també provar-ho i també perquè també és important treballar aquest tipus de coses a l'institut i aquestes assignatures que no són com tant d'exàmens i tal, però que també estàs aprenent coses. Gràcies a aquest projecte ens hem pogut conèixer millor entre la classe i hem pogut com també crear més relació. Jo crec que una cosa que aporto, que m'emporto jo i que he après és a veure que hi ha molta gent i que he pogut conèixer molta gent de la meva classe que potser no tenia tanta confiança com altres i l'he pogut conèixer més. Bueno, crec que és molt necessari fer que projectes com el de Comunitats o com altres mil projectes que estan donant a terme moltes entitats arribin a les escoles per sensibilitzar. Ens troben en un context d'emergència social, d'emergència climàtica, en què hi ha moltes desigualtats, molts drets que no s'estan complint i crec que és a través de l'educació, a través d'anar a les escoles, posant sobre la taula quines coses no estan anant bé, no estan funcionant, per començar, bueno, per fer que les persones, no, que els joves que estan ara als instituts puguin també tenir aquests discursos, aquestes mirades que sovint no són els que els arriben ni pels mitjans de comunicació ni potser tampoc per l'escola formal.